El Festival de Sitges està tenint lloc aquests dies i és que el municipi del Garraf acull diverses activitats relacionades amb el cinema fantàstic del 7 al 16 d'octubre. Es poden visitar diversos espais, com ara l'Auditori Melià i el Casino Prado. I també es poden anar a veure paradetes que hi ha... Vinga! Ràpid! Va, va, va! El proper cap de setmana, el cinema és cosa nostra. No hi podeu faltar. Sabem on viviu. Silenci, que això només acaba de començar. No!